ser els nostres concursants d'esta nit d'un de 5. Molt bona nit. Què tal? Com te diuen? Me diuen Josep Vicent. I d'on vens? Pues vinc de València, encara que sóc de Paiporta. Molt bé. Quina edat tens? Tinc 29 anys. I què fas? Pues em dedique a dissenyar. Soc dissenyador. Dissenyes? Sí, sí. Però en quina especialitat? En alguna molt concreta o...? No, gràfic industrial. Molt bé, disseny gràfic industrial. Benvingut a un de 5 i te desitgem molta sort perquè, sobretot, Falta farà. desitgem, sobretot, esperem que t'ho passes molt bé, a banda de la sort. Gràcies. Bona nit. Ens veurem ara. Ja coneixen vostès, amics i amigues espectadors, qui són els 5 concursants d'esta nit. Josep Vicent, Maria José, ben coneguda, Josep Vicent, els tenim repetits, ho he dit fa un minut, Pura i Josep. Però Maria José i Josep, contesteu-me, per favor. Bé, així era. Josep Vicent, Pura i Josep han donat... Contesteu-me, per favor. Josep Vicent, Maria José, Josep Vicent, Pura, Josep, ho lamentem moltíssim. Fou Espartero, 200 punts. Com cal. Avant. Pura, 300 punts al teu marcador. Per què era així 300 punts? Volem saber quin d'estos 3. Mick Jagger, Brian Jones o Keith Richards. Contesteu-me. Bé, Josep Vicent, Pura, 400 punts al vostre marcador perquè, com vostè ja havia endivinat, era Keith Richards, l'autor de Satisfaction. Passem ara, molta atenció, a la segona cançó d'esta nit. Acuérdate de Acapulco, de aquellas noches, María bonita, María del alma. Acuérdate que en la playa con tus manitas las estrellitas las... Que acabem d'escoltar, o el Xotis Madrid, però volem saber de quina nacionalitat era. Podria ser espanyol, mexicà o cubà. 500 punts si em doneu la resposta bona. Contesteu-me, per favor. Josep Vicent, Maria José, Josep, enhorabona, 500 punts, perquè Agustín Lara era mexicà. Era la segona resposta possible. I, en efecte, Lara, Agustín, va néixer a Veracruz, a la ciutat de Veracruz, l'any 1900. Ara fa 90 anys. Enhorabona. Vostès, per a on? Josep Vicent, Maria José i Josep Vicent. Què ha passat? Esteu repetits. 700 punts als vostres marcadors. És la possibilitat de desempatar. Esta és l'última pregunta a propòsit de l'última música de l'Orelleta. 1, 2 o 3. Contesteu-me per 600 punts. Avant. Josep Vicent és l'únic que ha aconseguit la resposta encertada i, per tant, desempata en Maria José i Josep Vicent, perquè, en efecte, Xerezade només té un acte. És l'hora de fer el primer recompte de punts. Josep Vicent, que acaba de desempatar en Maria José i Josep Vicent, 1.300 punts. Maria José, 700, igual que Josep Vicent. Pura, 1.000 i Josep, 600. Josep, per tant, queda classificat en la 5a posició, però la 4a, ja veuen vostès, no està gens clara. Josep Vicent i Josep deixen de jugar esta nit amb nosaltres, però vostès i Josep Vicent, l'altre de Josep Vicent, que es queda, Maria José i Pura, continuen i hauran d'estar en tot. Vostès també.